Ei, senyor Adelson, què tal? Se'n recorda de mi? A veure, ensenyi'm els calçotets. Ah, sí! Vostè és aquell senyor que volia l'Eurovegas a Barcelona. Molt bé. Va ser una bona collita de pantalons abaixats. Sí. Segui. Molt bé. Què vol? Miri, ara que el Parlament de Catalunya ha aprovat amb una àmplia majoria la declaració de sobirania, el país ha de començar a centrar els seus esforços en ballarines d'estriptis. En lloc, és que l'estava perdent. Miri, volia dir-li que vinc a presentar-li un projecte il·lusionant. Catalan referèndum to vote 1040. L'oportunitat que un poble s'expressi en llibertat i expressi allò que nosaltres volem que expressi. Que si no, quina planxa, no? I què hi pinto jo en un referèndum? Què vol, que posi màquines escurabutxaques a les urnes? No, les butxaques ja les tenim escurades. De fet, vinc per això. Miri, ens caldria un petit ajut econòmic per pagar tot el tinglat de les urnes, les paperetes, una campanya institucional molt neutral. En fi, què li sembla? Pensi que l'he vingut a veure perquè vostè és... El nostre empresari preferit. Va, això els hi deus dir a totes. No, que li dic de veritat. Li asseguro que nosaltres anem seriosament, però no ens deixarem enredar com a... Xinos! Xinos multimilionaris, com vostè. Ah, que bé. Vol prendre alguna cosa? Home! Licor de flors, família feliç, delícies de gos. Delícies de gos, com... Saps com... Delícies de flors. Gràcies. Xin Xin! No, jo, Liu Chang. Xin Xin és el meu cosí. Salut. Salut. Escolti, i si inverteixo en el seu projecte, què hi guanyo jo? Home, doncs... la satisfacció d'haver ajudat un poble a expressar-se en llibertat i... està bé. Li deixo instal·lar un macrocasino al monestir de Montserrat. I també li donarem... Potilles! És com dic als meus amics de forma carinyosa. Però escolta'm, parlem de diners. Què vols a canvi? Vull una ciutat. Collons, que va fort el xino, tu. A veure, no sé, te'n puc donar una d'associata. Santa Coloma de Gramenet, eh? Que m'han dit que us agrada molt! Perfecte! Això ho hem de celebrar. Emputes! Si se gangrena un braç, te l'emputes! Ho vaig veure en una pel·li de Rambo. Molt bé, però resumim un moment, sisplau. És a dir, vostè ens dona els calés. I nosaltres li deixarem fer l'explotació petrolífera. A Castelldefels! Això mateix, molt bé. Doncs moltes gràcies, eh? A vostè. Molt bé, encantat. Salam alaikum, eh? Ratatatatata! Molt bona, Rambo, sí. Gràcies. Ei. Hola. Nois, tenim la pasta. Això sí, perdrem tots els vots a Castelldefels. Tampoc podem comptar amb el vot catòlic. Li he donat Montserrat. No foteu! Jo els he donat Santa Coloma! Joder! Si anem emprenyant la gent així, ningú votarà que sí el referèndum, escolta'm. Alto, alto, alto! També podem demanar-li al Xavi Crespo que ens passi el mòbil dels russos aquests de Lloret. Oriol, això ni en broma, eh? Com t'ho has fet, si no ets aquí? He sigut jo. Te l'estaves buscant. Seguro que nosaltres anem... seriosament, és per això que...